Ens trobem darrere de la plaça del Rei, on està a punt de començar la Yeet Board, una de les activitats més originals de la Festa Major. Es tracta d'un concurs de baixada de carros, construïts pels propis participants. Originals. Expliquem-nos una mica, sisplau, com heu construït el carro. Pues vam anar al que el meu avi té com un taller i vam començar a fer, pues, vam anar a un desguace i vam agafar un bigó. La part de baix és un carro. Un carro. De súper. I la part de dalt un bigó de plàstic. I vam començar a muntar. O sigui, que l'heu construït entre el teu avi, tu i la teva mare? No, la meva mare no, però i el meu germà també, el meu pare també. Nosaltres l'hem pintat. L'hem pintat. I hem posat les proteccions. I com ha sigut la baixada? La primera he notat una mica més lenta, però la segona ja més ràpida l'he notat. Creus, ha sigut la primera vegada que has participat? Sí. Tornaries a repetir l'any que ve? Suposo que sí. I la idea de qui ha sigut, la idea de fer-ho amb aquests materials? Del meu avi. Va proposar fer-ho. Doncs molta sort, a veure si guanyeu. Moltes gràcies. Josep Maria, que ha fet un dels altres carros, ara ens explicarà una mica com l'ha construït amb els seus amics. Com l'has fet? Bueno, pues el club que jo vaig, el Club Juvenil d'Aran, de Mirasol, doncs vam construir aquest carro, vam anar a una tenda d'aquestes de venda de tots productes de rodes, fustes, llavors vam comprar una mica ja amb la idea, amb un paper escrit, llavors ho vam comprar i amb dos caps de setmana, i llavors ho vam construir. I bueno, avui hem fet alguns detalls, com posar-li uns papers amb una cara, un aleró,
Sí, però això s'ha destrossat a primera baixada. Llavors, la primera baixada m'he sentat i l'altra que anava amb mi també s'ha sentat i hem anat una mica lents, però la segona hi hem anat bastant millor i llavors ho hem construït molt bé i al final ha sortit molt bé i estem molt contents. I quina és la sensació quan baixes? Doncs penses primer una mica, perdó per la paraula, collonit, no? Estàs una mica collonit, però després ja estàs allà i és una sensació boníssima i dius... Com una atracció, no?, d'un parc d'atraccions. Sí, com una atracció, un parc d'atraccions. I no t'has fet mal, no? No, jo no. Bueno, el primer cop hem fet un derrape amb 180 graus, però no ens hem fet mal, per sort, perquè això és molt segur amb els blocs de palla que hi ha. Molt bé. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies i que seguiu gaudint d'aquesta festa major. D'acord, gràcies. La pista observa el públic que fa molt bé d'animar-lo, fa molt bé d'animar-lo, clar que tres, no és gens fàcil, ja heu pogut dir, veure que hem vingut tots els animats, per tant, és una valentia passar per la pista. Ara fa molt de voluntat, el conductor darrere, però ara tan portant peces, intenten tenir puntuació, que van amb la parla, ara cap una mica d'una gafa bola, Ens trobem amb l'Ivan, que ara ens explicarà una mica com ha construït el seu carro amb l'ajuda del seu pare. Hola, Ivan, què tal estàs? Molt bé, molt bé. Ja cansat d'empujar el carro cap a dalt. Sí, sí. Com ha anat la baixada? Molt bé, molt bé. La primera una mica lents, perquè intentàvem agafar les boletes, i després hem dit, bueno, vinga, ja corre. I la construcció, com se us va acudir la idea de fer aquest carro? Bueno, més que res, volíem... L'any passat ja vam participar i aquest any volíem, pues, ficar un membre més. I llavors pues, li vam incorporar pues, un seient darrere i després... Sí, aquí darrere. Anem a intentar que es vegi una mica el seient d'aquí al darrere, que està... Amb... És com una cadira de rodes, no?, d'aquestes d'oficina. Sí, sí, una cadira d'oficina. I l'hem incorporat com si fos la vagoneta del tren i a la part de davant, on anàvem el meu pare i jo, pues, per conduir i frenar. Quant de temps us ha... Quant heu trigat en construir-ho? Hem anat una mica justos de temps, però ens vam posar pues, dijous passat i quan teníem temps pues, ens hem estat posant, suposo que cada dia unes 2 hores o així, però hem anat una mica justos. Bueno, una setmana i 2 dies, més o menys, no? Heu trigat? No, no ha estat molt. No, tant no, perquè la part de davant l'hem reaprofitat de l'any passat. Li hem canviat algunes coses que l'any passat pues, no funcionaven gaire bé i l'hem adaptat. I quina sensació has tingut al baixar? Pues... volia anar... Sí, adrenalina. Adrenalina, sí, sí. Repetiries l'any que ve? Sí, sí. I amb més membres. Vale, doncs moltes gràcies per haver-nos explicat la teva experiència. Que vagi molt bé la festa major. Igualment. Estem aquí amb el Francesc i la Blanca, que també són un dels participants d'aquí de cursa. Ara ens explicaran com s'ho han passat. Com us ho heu passat en aquesta baixada? Molt bé, ha sigut molt emocionant. Al principi jo estava tremolant per si ens xocàvem o alguna cosa així, però al final he estat orgullosa. I la direcció, com ha anat la conducció? Ha sigut complicada? No, la primera baixada, ja ho he dit, la Blanca, costava una miqueta perquè la primera que ho provàvem, però la segona ja ho hem fet molt millor, hem controlat, hem agafat boles i molt bé, molt bé. Però és complicat, no?, el tema de les boles, això d'agafar-les? No ho sé, ho ha fet el meu pare. No, era complicat, realment era complicat perquè no només era fer així, sinó que fer així i el gest de cap a dins, però bueno, a la segona ha sigut més fàcil perquè ja ho havíem après. Bueno, doncs moltes gràcies per haver participat, que vagi molt bé. Gràcies. Adéu, gràcies. Adéu.